Vila-real en un minut. Després de reiterades promeses incomplides, els estudiants de Vila-real inicien un nou curs sense autobús a la UGI. Altres pobles ja disposen d'aquest servei que l'Ajuntament continua negant als nostres estudiants. Després de reiterades promeses incomplides, els alumnes d'infantil de Carlos Sartou han tingut que iniciar el curs en barracons. Després de reiterades promeses incomplides, milers de famílies continuen esperant que Benlloc pagui les ajudes promeses fa un any per als llibres de text del curs passat. Els de Benlloc tenen diners per al que volen. Mentre retallen cursos del servei d'esports, gasten 363 euros mensuals per a que una empresa actualitzi el Facebook d'esports. Un gasto mensual innecessari pel que l'Ajuntament va pagar en gener 363 euros per a una única actualització. Aplega una nova temporada de pluges sense que l'Ajuntament hagi fet res per evitar les fortes inundacions que patissin veïns i comerciants en diferents zones del poble. El Partit Popular torna a sol·licitar inversions en col·lectors per evitar aquestes inundacions. Treballem per un Vila-real millor. Partit Popular.